Bona tarda. M'estava preguntant ahir i avui com començaria a parlar. Seré breu, però jo em preguntava què els hi dic, gràcies per haver vingut o felicitats per haver vingut? I vaig dir, de gràcies, res, perquè quan un va a un lloc amb il·lusió, perquè s'ha implicat en un projecte i ningú l'ha obligat a vindre, per què gràcies? Sinó felicitar perquè heu vingut. Jo parlo en nom de Mans Unides perquè des de fa 7 anys vam engegar aquest projecte, vam engegar, creiem que un gran projecte, i el resultat està aquí. El resultat sou vosaltres. Us heu implicat, parlava l'Erica de la qualitat tècnica o de qualitat de filmar, etc. Però jo, per mi, és tan important això com la sensibilització, que ens donem compte de quina és la realitat d'aquest món que ens parlava l'Arcadi. Aquesta setmana passada vaig anar a veure una pel·lícula, no sé si l'heu vist algú de vosaltres o no, que es diu Camino a l'escuela, que parla de 4 casos d'uns nens, uns d'Argentina, de Marroc, de la Índia i d'un país africà que no recordo. I això, els que l'heu hagi vist i si no l'heu vist, procureu anar-hi, és uns 4 casos reals de lo que Mans Unides pel qual treballa. Nosaltres sensibilitzem a la població, a la gent del nostre voltant, perquè vegi la realitat d'aquest món, d'aquest tercer món. Verdaderament, avui en dia ens diuen i per què treballeu per aquells d'allà amb les necessitats que hi ha aquí? Verdaderament que sí. Però, entre altres coses, si veieu aquest documental, també és com un documental, veureu aquella necessitat. El testimoni d'aquells 3 germans de la Índia que per anar a escola, dels 3, un és disminuït físic i el porten en una espècie de cadira amb unes rodes de bicicleta i el germà petit es pitja i el gran tira i els hi passen 40 coses perquè cada dia durant 2 hores o més tenen que anar a l'escola, volen anar a l'escola, volen formar-se. I nosaltres treballem per això. Llavors, jo us agraeixo la vostra implicació. Verdaderament hi ha testimonis vostres, d'aquest any encara no els sabem, però d'altres anys sí, de lo que amb algunes persones, amb alguns nois i noies, us ha impactat la realitat d'aquest tercer món que potser no éreu prou coneixedors d'aquesta realitat. Jo crec que heu fet, en alguns casos, no sé si ha sigut els alumnes que han espitxat els professors o els professors dels alumnes per portar endavant aquesta tasca. Jo crec que és un pack que segons com és d'un cantó, segons com és d'un altre, però que la realitat, al final, és el resultat del que heu presentat.